Crec que el risotto ens agrada molt a les dos. Aquest i bebè. És que ets un bitxet. M'encanta fer risotto. I ja us compartiré algun dia el truquito, però faré una cosa que quede molt especial i boníssim. La carne. Es una besucona. Pero como. Està aquí el sorete que ho necessitem. No viu o no? Bon dia! Buah, vaya cara de pan faig pels matins. Sí, literal, m'acabo de despertar, són les 7 del matí. Però no importa, estic molt contenta, estic molt feliç. I us ho volia compartir avui, durant el dia, quan aquesta cara millori. Us he d'explicar moltes coses. Una, perquè no hi va haver vídeo diumenge passat. L'altra, una reflexió que estic traient aquesta setmana. I l'última, una cosa que em fa molta il·lusió. Molta. Va ser una locura d'ahir. I a sobre vaig enredar a Raquel perquè vingui. I la Martina està ahir. No sé encara ni com hi aniré. Però no importa. Consell del dia. No estigueu dones, no estigueu autònomes i no treballeu des de casa. O sigui, és una locura. Jo ara mateix, que estic en volum... Pues, que portava la cua, vaya pels m'ha quedat. Que estic en volum, estic bé d'energia, estic menjant i tot. No sé, us ho juro, que no sé com ho gestionar en preparació, que està morta. O sigui, el que pitjor vaig portar a la preparació va ser el cansament, perquè notava com aquell terra em xuclava. I no sé com gestionar tot el que estic gestionant ara mateix, perquè realment ho feia, o sigui, no és que tingués menys feina. El meu cap és horrible, de veritat, us ho juro. No, si podeu evitar aquest combo, eviteu-lo. Tinc tot això per ordenar. Aquest bitxo que vol sortir i sap que acaben d'arribar xutxes que estan aquí. Han arribat un munt de xutxes. Aquest circane, i ho sap. Si ens ha arribat tot això és per ella. Tot això és per ella. Mira com ho sap, la gordita. I tinc tota aquesta roba per plegar i desar. I ara trec el bitxo, tinc feina per acabar i una reunió a les 11:30. No sé, després de la reunió em quedaré a entrenar i tota la tarda ja per fer feina. No sé com ho faig, o sigui, de veritat. A vegades acabo el dia i dic, no sé com he sigut capaç de fer-ho tot. Coses. Mireu això. On me portes? On me portes? Sí? Què vols? Que m'ho ensenyes? Què vols? Aquí? Ensenya-m'ho. Ah, molt bé. Sí? Vols aquí? Aquí? Sí? Aquí? Sí? Ole! És que és malcriada, com ella sola. Oh, pot ser més bonica. Està com un bitxo avui, us ho juro. Akane, jo també t'estimo. L'orella no, cariño. L'orelleta no. Y mi guapito. Sí. Pero ¿qué te pasa, princesa? És que vaig estar malalta. Bueno, així, que se me va millor. Aquest fin de vaig estar malalta i us juro que l'Arcane ho ha notat i estava com super neguitosa. Però és que plorava per tot, baixava les escales i me la trobava plorant. Com a, què te passa, saps? Vaig estar molt malament. O sigui, perquè demanés ajuda a ma mare i vingués ma mare a treure-la amb ella, és que jo estava molt malament. No aguantava més de 5 minuts dreta. Però per sort m'ha durat super poc, perquè a més, bueno, em va agafar la passa de la panxa i tenia moltes ganes de vomitar i tot me sentava molt malament hasta l'aigua. I dilluns, o sigui, ahir tenia una sessió de fotos de menjar i tenia molta por en plan de, tio, jo estic dilluns, és que no podia, veia una foto de menjar i tenia ganes de vomitar. I deia, jo estic dilluns, estic així, com faig la sessió de fotos? Però per sort, pues, ahir ja estava bé, vaig poder entrenar i tot, i ahir estava bé, i vaig poder fer la sessió. Us deixaré per aquí algun vídeo, alguna cosa o alguna cosa, perquè va quedar molt guai. I això, però estava cagada, de veritat. Què passa? Això? Això?
Pero dona-m'ho. Però dona-m'ho. Això, sí, això. Que som uns bitxos. Ah, que sí. És tremenda. Surt que està per fora. Que asco, ni l'enfoque. Hi ha aquí un mosquit enorme. Mira. Que asco! No obrim avui les finestres, Arcane. Vale, us compartixo la reflexió que he tret aquests dies. Estic molt hater, o sigui, però crec que és necessari. I ara si trobo les paraules com per explicar-ho. O sigui, m'he donat compte com a que està com molt de moda tot això de prioritza, tu per davant, que formo part. O sigui, jo sempre us dic que treballo molt l'empoderament personal, el sentir-te bé amb tu mateix, el prioritzat, saber que sí, que no ficar límits, i és una cosa que estic treballant, però veig que la gent vol com el resultat sense el treball previ, o sigui, sense el treball d'introspecció, de conèixer, de trobar algú que et guiï, perquè al final el psicòleg et pot guiar a conèixer-te a tu mateix, a millorar els aspectes propis, si no has de tindre un problema mental o qualsevol cosa heavy per anar a un psicòleg. I penso que aniria tan bé a tothom anar-hi. I aquests dies estic veient com a que vivim en una societat on ens és molt fàcil desembocar la nostra ràbia o les coses dolentes que ens han passat durant el dia i hem anat acumulant amb alguna persona que no té res a veure. O sigui, que quan trobem algú que és com agradable o que no ens ho fique difícil o que no desemboque la seva ràbia amb nosaltres, ho veiem com una debilitat i aprofitem aquesta debilitat, s'entengui la paraula, no com així, per abocar tota la merda que tenim cap a aquella persona. És com tu ets majo o tu no em contestes el telèfon cridant com tothom, doncs ho aboco tot, ja sigui amb paraules, ja sigui amb accions, i és el no ficar límits, saps? O sigui, jo expresso que estic malament, però me dona igual com ho expresso. I te forcen a ficar límits a tu amb situacions que no faria falta, tio. I m'esgote, o sigui, no sé, jo cada cop ho veig més perquè amb la Yolanda, la psicòloga, fem molt treball de saber ficar límits, saber gestionar bé les situacions, conèixer-me a mi mateixa, entendre, Arcane, què menges? No, vera peluche. Doncs entendre'm a mi, saber que sí, saber que no, però des de sempre el punt de no buscar el conflicte, sinó tot el contrari, evitar-lo. I veig que la gent és això, com que vol el punt final, saps? El de jo estic bé, jo bé, i me dona igual com estiguis tu, en comptes de buscar el jo bé, tu bé. Vale, truquito, no sé si em sentireu. Quan això comença a tindre color, fico una mica de caldo i aquestes. I queda espectacular. És tremenda. Això no és normal. Arcane. Ha passat d'aquesta cadira a damunt meu. Mira com està. Què? Mireu això, O sigui, l'Arcane no està a damunt. Què repassa? Super green flag quan veig algú que fa això, i és una que jo també intento fer molt. I és que, per exemple, ahir va ser, ahir o abans d'ahir, no sé, és que he estat tota la setmana rara de la panxa, per això tampoc he gravat gran cosa i no sé ni quin dia vivim. Bueno, vaig anar a Correus i tenia pressa perquè havia de marxar i anava com amb el temps molt just i vaig entrar, hi havia un home que portava un munt de paquets i una dona gran esperant-se i me fa, ui, tenim per rato que portem molts paquets, no sé què, i miro el rellotge i dic, pues potser marxo, que tinc pressa. I just dic això i ella acaba. I se'm queda la dona mirant i me fa, passa, carinyo, jo soc jubilada, no tinc res a fer i tu tens pressa. I me deixa passar. I això és com anar al súper quan el de darrere porta dos coses i tu portes el carro ple. Tio, no sé, a mi sempre em surt dir, mira, passa, saps? I no sé, com que agraeixo molt aquestes coses, m'agrada molt. I sobre el que us dia abans, o sigui, al principi del vídeo no sé quin dia, ahir ho vaig estar parlant amb la Yolanda a teràpia i vam arribar com a una deducció que me flipe. Espera, que m'estic.
Ara aniré pel cafè, que s'està superbé avui. Resulta que avui, que és divendres, hi ha com una alineació de 7 o 8 planetes, que això no passarà fins d'aquí moltíssim, i és com un moment de tancament, i llavors és com super... O sigui, aquesta setmana ha sigut com una setmana molt bona per ficar límits, per decidir què es queda i què no, perquè és com un tancament, i després avui serà un dia superbo per visualitzar com la vida que vols i per manifestar moltíssim, que això ho farem aquesta nit. I jo li vaig dir, ostres, és que quan passen coses així, no és com a que passen més coses com perquè tu, o sigui, perquè et força la vida mateix a ficar límits. O sigui, avui serà un dia de tancament i ha sigut com una setmana de ficar límits, però la gent t'ha portat al límit perquè tu fiquis límits, válgame la redundància. No sé com dir-ho. O sigui, no sé si m'explico gaire bé, però que ja passen coses per si soles, o sigui, no ets tu que ha de dir, bueno, va, vaig a ficar límits, què està passant a la meva vida? Vale, doncs això no, això sí. No, com que ja passen accions durant el dia perquè tu et veguis com obligat a reflexionar i a dir per aquí sí, per aquí no, aquesta persona potser sí, potser no, i coses així. I jo li estava explicant això i ens me va dir, és que estem en una setmana molt clau perquè passarà això. I jo va ser com, buah, me va petar el cap, me quadre tot ja. Bueno, sí, segurament hi haurà molta gent que no creu en energies i en aquestes coses. Jo sí, hi crec moltíssim, i com que no fa mal a ningú, pues aquí lo dejo.